Els veïns de l'Horta de Benidorm han celebrat este cap de setmana el tradicional homenatge a la Mare de Déu del Roser, que, com cada any, reuneix en l'ermita de Sants un bon nombre d'entitats festeres del municipi. Els actes d'homenatge varen donar començament dimarts amb la presentació davant de la Mare de Déu dels fadrinets i les fadrinetes. Dijous es va engalanar l'ermita amb la participació dels veïns. Divendres hi va haver picaeta i actuacions musicals a la nit. Dissabte, el gran dia, la cosa encara es va animar més amb jocs infantils, pilota valenciana per a xiquets i el volteig de campanes que anunciava la tradicional romeria i l'ofrena de flors. En esta ocasió han participat un bon nombre d'entitats com l'Associació de la Cavalcada de Reis, els Festers de Sant Antoni i Sant Isidre, l'Associació de Penyes i les Festes Majors Patronals representades per les seues reines, corts d'honor i presidents. Quan es tracta de festes i tradicions no hi ha rivalitats polítiques en Benidorm. Regidors i regidores de tots els grups polítics amb representació en l'Ajuntament, encapçalats per la primera tinent d'alcalde, Gemma Amor, feren pinya, no espera menys. Són les festes de la Mare de Déu del Roser.